Quan no som res, som tot allò que podríem ser. Parlem d'aquells segons en els que no sabem qui som, ni cap on anem. Durant aquests segons, el temps no existeix, ni nosaltres tampoc. Estem soles, a les coordenades del no-res. Estem adormides, però a la vegada despertes. Som com un ou, l'ara, un moment efímer. Som el punt de partida de tota una vida. El punt de partida d'una vida de somnis col·lectius, de somiar juntes, de pensar i practicar altres formes de viure i ser al món, de creure que res és ja impossible, de saber que juntes els somnis són possibles. Però massa sovint, i davant del somni col·lectiu d'una vida que valgui la pena viure, aquells que no somiem junts, ells no somien, ells són el malson. Però tenim la voluntat ferma de que el nosaltres és molt més important que qualsevol dels seus malsons imposats. Ells no són nosaltres, ells són la casta mafiosa, els gestors de la misèria, que ens persegueixen, que ens desallotgen, que ens criminalitza, que ens precaritza i condemna una vida grisa i de tristesa solitària. Front a ells estem nosaltres, els nostres cossos, les nostres pràctiques, les nostres lluites, els nostres somnis. El somni d'un nosaltres més gran, d'un món on hi càpiguen tots els mons. El somni d'espais abans buits i ara plens de vida i comunitat, de lluites i alegria col·lectiva, de dignitat rebel, de somnis anticapitalistes, feministes, rupturistes i transformadors, d'espais del comú i des de baix. El dia 13 no s'acaba res. El dia 13 continua el somni col·lectiu i la humil decisió de ser el pitjor malson de qui no ens deixa somiar, fins al dia de la victòria. Els somnis no es desallotgen. Seguim, no marxem, venim!